quan ja no podem beure aigua de la font. Aprofitant els últims raigs de sol del mes de juny, la Lola i tots els amics van aturar-se i van deixar recolzades les bicicletes al costat de la font. L'Andreu, que no parava de queixar-se, que tenia molta calor, va anar directe a obrir la font, quan de sobte una veïna li va recordar que aquella aigua no era potable. L'Andreu ja ho sabia, que l'aigua de la font no era bona, però de la set que tenia ja no se'n recordava. Assedegat i indignat, va preguntar a la veïna com és que abans en podien beure i ara ja no. La Carmina, la veïna, va seure pacientment al banc del costat de la font i va començar a explicar-los que quan el seu avi era jove, un grup de veïns va descobrir aquell punt d'aigua i van decidir construir la font. Van fer una gran festa perquè abans havien de caminar diversos quilòmetres per arribar a la font més propera. Va ser tot un èxit i des d'aleshores tots els veïns es trobaven a la font per omplir els càntirs i garrafes i també per fer petar la xerrada sota la fresca. Era el punt de trobada per tot el poble durant les tardes i nits d'estiu. Però, malauradament, fa pocs anys alguns veïns, que tota la vida havien begut aigua de la font, van començar a tenir diarrea i mal de panxa. Com que només es trobaven malament els qui bevien aigua de la font, la van fer analitzar i va resultar que estava contaminada per excrements. És per això que des d'aleshores no se'n pot beure, perquè malauradament segueix contaminada. L'Andreu, encuriosit, va preguntar: «I com ha pogut contaminar-se l'aigua després de tants anys?» La Carmina va respondre dient que gran part de la contaminació prové de les granges, les quals produeixen molts purins que s'escampen als camps. El problema és la quantitat que se'n tira, que a vegades és molta més de la necessària. Com que les plantes no poden aprofitar-los tots perquè n'hi ha massa, els purins s'infiltren i contaminen els aqüífers, els rius i les fonts. Per això, ara no podem beure de la font, va afirmar la Carmina amb el cap cot. Li van agrair l'explicació i, en silenci, pensatius, cadascú va agafar la seva bicicleta i van marxar cap a casa.